Què tal? Davant. Bona nit. Has sentit la conversa entre Zaragoza i Pujol? Una mica, perquè estava arribant-hi, no?, i a mitges. En tot cas, creu que aquest diàleg... El senyor Zaragoza ens deia que havia començat el diàleg. Vostè hi creu, en aquest diàleg? La CUP hi creu? Hem vist per activa i per passiva que aquest diàleg no és possible quan no hi ha un reconeixement previ del dret a l'autodeterminació. Estaríem parlant d'un diàleg que no és un diàleg en igualtat de condicions, perquè quan hi ha una part que ja no accepta l'exercici d'un dret tan bàsic com el dret a l'autodeterminació, aleshores de quin diàleg estem parlant i amb quina intencionalitat i amb quins objectius? Per tant, no serveix de res aquest diàleg. El senyor Zaragoza ens parlava de contactes entre ministeris i conselleries, de la bilateral, de la trobada Torra-Sánchez... No serveix per res tot això. Bé, nosaltres el que creiem és que aquest diàleg sí que pot servir per alguna cosa, però no per l'objectiu polític que tenim, sinó, en tot cas, per reeditar un pacte entre elits, per parlar d'un nou finançament o per intentar tornar, com deia l'altre dia el senyor Pere Aragonès a la compareixença d'Economia, a una normalitat autonòmica o a un treball ordinari amb l'Estat. Quin treball ordinari amb l'Estat? Quina normalitat autonòmica? Han tornat a l'autonomisme el PDeCAT i Esquerra? No sé si dir que mai el van acabar deixant, no? Perquè quan ens trobem el dia 27 és cert que hi ha una declaració d'independència, però aquesta es queda en el terreny declaratiu. Quan s'aplica el 155 hi ha un acatament d'aquest article. Els secretaris generals segueixen en els seus llocs. I a més, a dia d'avui estem veient unes polítiques públiques absolutament continuistes i amb unes condicions, o sigui, amb unes conseqüències nefastes per les classes populars, per la classe treballadora. No hi ha hagut un canvi en aquest sentit. Sí que hi ha una sensació entre gran part d'aquesta classe popular a què vostè s'hi referia ara, de presa de pèl, que els polítics els han venut fum, bàsicament. Hi està d'acord? Sí, potser podríem parlar de la presa de pèl en si, que és el sistema de la democràcia formal i representativa, i aquest fet de confiar en uns partits polítics cada 4 anys l'acció política. De fet, l'acció política va molt més enllà de les 4 parets d'una institució i, finalment, és normal que hi hagi aquesta decepció, perquè el que s'ha vist o el que s'ha demostrat durant aquest temps, durant l'1 d'octubre, el 3 d'octubre i tot el que ha anat passant, i també amb la feina que han fet els moviments populars pel dret a l'habitatge, pel dret a la sanitat pública, és que realment és la gent que s'està tutelant els drets que li són negats. Som nosaltres els que ens estem procurant aquests drets. Clar, però vull dir, des de les institucions, des del Parlament, des dels partits, es va prometre la independència, es va prometre un procés, es va posar fins i tot terminis, aquell calendari famós. Aleshores, sí, molta gent s'ho va creure, va comprar això. La institució no ha estat a l'alçada en cap cas i, a més, aquí potser podem arribar a veure els diferents posicionaments que hi havia en aquell moment i amb quina finalitat es va arribar a aquest referèndum de l'octubre. Era per posar en tensió a l'Estat per buscar aquest nou reencaix dins del marc de les autonomies, que s'han demostrat instruments invàlids per garantir determinats drets, o era realment per poder construir o fer un estat independent en forma de república que fos veritablement una cosa molt diferent al que hi havia, un procés de construcció nacional i transformació social. No ho tenen clar des de la CUP perquè va servir tot allò. Quina era la intenció real que hi havia? Bé, nosaltres ho tenim clar, és a dir, en el referèndum el que es volia era exercir el dret a l'autodeterminació, que hi hagués la possibilitat de poder debatre sobre el no, sobre el sí, que aquest s'hagués pogut produir en un debat serè, sense violència i repressió policial, i que realment haguéssim pogut expressar quin és el marc de relacions que volem, tant econòmiques, socials, jurídiques, polítiques, i que siguem nosaltres, la ciutadania, qui decidim. Avui en dia la capacitat de decidir està molt allunyada de la ciutadania, i veiem que les institucions també estan buides de sobirania i que responen a determinat marc jurídico-polític provinent tant dels mercats financers representats per la Unió Europea o del propi Estat espanyol, que ja assumeix aquestes imposicions, i que al marge d'acció política dins del Parlament o del Govern de la Generalitat o dels ajuntaments dins d'aquest marc autonòmic és molt, molt, molt limitat, perquè el poder de decisió acaba recaient
en determinats poders econòmics que volen mantenir els seus privilegis en detriment de la majoria de la població. Quan sentim a parlar tant del mandat de l'1 d'octubre, quin és aquest mandat? Com s'executa? Com es porta a la pràctica, segons la CUP? El mandat de l'1 d'octubre és el mandat de la dignitat de la gent i, per tant, és el mandat on es va demostrar que l'autoorganització popular i la mobilització popular, conjuntament amb un acompanyament per part de les institucions i aquests dos factors avançant, podríem anar molt més enllà del que estem anant en respectant aquest marc jurídico-polític. Què va passar? Que és cert que el 10 d'octubre ja es va suspendre la declaració d'independència. Del 10 d'octubre fins al 27 van haver-hi moltíssimes pressions i es va arribar el dia 27 amb una situació de debilitat important i, a més, aquesta declaració d'independència, ens agradi o no, s'ha quedat en un terreny absolutament declaratiu perquè els fets ens diuen una altra cosa. Per tant, ara cap on s'ha d'avançar? Què ha de fer aquest govern de la Generalitat? Doncs, en primer lloc, nosaltres, més que posar l'accent en què ha de fer el govern de la Generalitat, posem l'accent en que és la gent qui s'ha de garantir aquests drets que no ens estan sent, diguem-ne, garantits. Però, per altra banda, la institució també ha d'acompanyar en aquest procés. I tots els instruments institucionals i administratius dels que avui en dia disposa la institució han d'estar precisament al servei d'aquests moviments populars que estan creant aquest contrapoder, que és el que ens farà forts davant d'un nou embat amb l'Estat. Vostè com llegeix la manifestació de la Diada, la de dimarts? Bé, com l'inici d'una ofensiva popular que realment ens permeti garantir-nos davant d'un Estat que s'ha demostrat absolutament antidemocràtic, doncs unes mínimes garanties democràtiques i uns drets essencials, però també com una reivindicació d'allò que ha portat a patir aquesta repressió, el motiu que ens ha portat a patir aquesta repressió. És que estem davant d'un Estat que ens està demanant, ho està demanant a tots, perquè no només és a la gent que pateix la repressió, és que ens l'està demanant a totes, 30 anys per posar urnes. I, per tant, no hem d'oblidar que això vol dir que tenim un gran potencial transformador, perquè l'Estat té por. L'Estat veu que hi ha un poble determinat, conscient, i que és capaç d'avançar en una línia molt clara perquè vol garantir-se aquests drets que a dia d'avui no estan sent garantits, i en comptes de veure que com avança la democràcia, veiem que aquesta retrocedeix, que anem enrere. I per què no entra la CUP al govern per ajudar a donar un impuls a aquest projecte? Nosaltres ja ho vam dir en campanya. Estàvem absolutament disponibles per entrar al govern si era per dur a terme unes polítiques públiques concretes. A dia d'avui, el posicionament de la CUP és totalment contrari al que està fent el govern avui des de la gestió autonòmica, en contra de la majoria de la gent. És que hem intentat parlar amb ells de polítiques de redistribució de la riquesa, i no. Hem intentat parlar amb ells de, per exemple, com a mínim, que la Generalitat doni exemple i que si estem parlant de que volem un salari mínim decent, doncs que sigui la primera la Generalitat que a la gent que contracta mitjançant empreses externes se li garanteixi aquest salari mínim. I tampoc. Hem intentat parlar amb ells de qüestions sobre matrícules universitàries i sobre el preu de les taxes universitàries i com s'està privatitzant l'educació, i tampoc hem pogut arribar a un acord. És a dir, no podem governar amb un govern que el model de país que defensa és absolutament contrari a com entenem nosaltres aquest exercici de dret a l'autodeterminació. Nosaltres entenem l'exercici del dret a l'autodeterminació com un inici per poder millorar les nostres condicions de vida. Si no arribem a acords a nivell programàtic i a nivell de model de país amb el sobiranisme governamental, no podem compartir aquest govern. Aquesta responsabilitat. Sí, aquesta. Senyora Sirvent, preguntes dels periodistes que tenim al plató. Comencem per la Patrícia. O sea, todos sabemos que la CUP es extremadamente democrática como organización interna,
pero a la hora de la convivencia, ¿no?, con el resto de los catalanes que tienen diferentes maneras de pensar, pues claro, también hay que demostrar, ¿no?, esa democracia, esa cesión, ¿no?, en el diálogo. Para que todo esto acabe hay que abrir una mesa de diálogo en el que todo el mundo tiene que estar dispuesto a aportar y a perder, ¿no?, a ganar y a ceder. ¿Hasta dónde está dispuesta la CUP a ceder su anhelo de ser una república independiente con tal de que los presos estén fuera, se pueda alcanzar más autogobierno, se puedan alcanzar mejores condiciones sociales? ¿Hasta dónde estaríais dispuestos a ceder? Bien, en primer lugar, no sé per què la CUP no té una bona convivència amb els seus amics o amb la gent o de la societat, vull dir, o amb la societat que pensa diferent, vull dir, en cap cas, ni molt menys. És que estem obertes al debat i al diàleg, i qualsevol persona que pensi diferent podem confrontar idees, en podem parlar. De fet, la base del nostre projecte polític és aquesta, poder parlar i dialogar obertament. Y por otra banda, usted... Digo, en una mesa de diálogo con el gobierno español y con... En una mesa de diálogo con el gobierno español, una línea vermella es el reconeixement del dret a l'autodeterminació. És que no és tan difícil d'entendre, és a dir, l'únic que estem demanant és poder decidir sobre el nostre futur com a poble i prou. Ja està, tot aquell diàleg que no contempli el reconeixement del dret a l'autodeterminació serà un diàleg entre dos parts que no estan en igualtat de condicions. Però això no és ceder, això és reclamar. Què estaries disposta a ceder, digo, la CUP? No, no, ja li estic dient que no es tracta de cedir ni de reclamar, és que nosaltres no anem a negociar els drets, no anem a reclamar drets, anem a exercir drets, perquè entenem que és d'una mínima qualitat democràtica. Com pot ser que un estat que es diu democràtic no accepti l'exercici del dret a l'autodeterminació? És que no li estem dient a ningú que volem imposar a un projecte independentista. L'únic que estem demanant és que pugui haver-hi un debat i que la gent que no vol autodeterminar-se pugui expressar-se i ho pugui explicar i pugui fer les campanyes que vulgui. Roger. Sí que és veritat que Anna Gabriel és a Suïssa, però la factura en aquest cas per la CUP, a diferència de la resta de partits independentistes, en aquest cas Junts per Catalunya i Esquerra, no és la mateixa en quantitat de presos. És més fàcil continuar parlant de desobediència i una literalitat sense presos? Bé, en la repressió sempre hi ha un oprimit i un opressor. I per tant, traslladar la responsabilitat a l'oprimit de quina quantitat de presos té, és evident que la repressió té unes conseqüències absolutament incalculables i per nosaltres, si és més fàcil o menys fàcil per haver patit més o menys repressió, hi ha milers de persones encausades, milers. I la repressió de baixa intensitat també és una repressió que té unes conseqüències molt concretes. Un aïllament social, vol trencar amb el teixit col·lectiu i associatiu que a dia d'avui tenim als municipis. Hi ha milers de persones a dia d'avui que són de l'esquerra independentista, que estan represaliades. I no només represaliades per al govern de l'Estat, també per d'altres procediments iniciats per els propis Mossos d'Esquadra que intenten criminalitzar i perseguir l'esquerra independentista. Nosaltres sí que rebem aquesta repressió, evidentment, però és que nosaltres no és que vulguem rebre més o menys repressió, sinó que això és una cosa de l'opressor i del potencial transformador d'aquest moviment social. Per cert, Anna Gabriel, perdona, Roger, continua a Suïssa, com està? Bé, l'Anna està bé, està fent una tasca política molt important a l'exili, està sent absolutament conseqüent amb allò que pensa, forma part de la nostra organització política i, per tant, està duent a terme una acció política des de l'exili, està obrint un nou front d'acció política, també respectant aquesta acció col·lectiva de la CUP. Encara descarta tornar a Catalunya? Bé, de moment no és una cosa que s'estigui plantejant. De pressupostos, s'asseurien a parlar-ne amb el govern català? Perquè vostès han dit que passaran a l'oposició. Sempre que parlem amb algun conseller, sempre diu que intentaran parlar primers amb vostès. Vostès diuen que no, però si veu, encara no han vist aquests números. Els que diuen que nosaltres som el seu soci preferent no s'han posat en contacte amb nosaltres. De fet, crec que d'aquí uns dies sí que ens veurem, igual que tots els grups, amb el Departament d'Economia perquè ens expliqui una mica les línies del pressupost. Encara i així, uns pressupostos que es mouen en el marc jurídico-polític de les autonomies, que s'ha demostrat més que invàlid per garantir drets i que no
té marge de maniobra per garantir aquests drets, perquè encara s'estan obeint els objectius del dèficit o la regla de la despesa, no? Que són al final normatives de la Unió Europea que diuen que primer hem de poder garantir els interessos dels mercats financers, dels bancs que ens han estafat, i després els interessos de la gent en segon terme. Si seguim obeint aquestes normes, si seguim obeint aquest marc jurídico-polític que ens escanya cada dia, és pràcticament improbable que la CUP puguem aprovar uns pressupostos o puguem donar recolzament als pressupostos que tenen unes conseqüències absolutament nefastes per la majoria de la població. Dani. Pràcticament improbable. Yo quería incidir en eso. Sus diputados pueden ser determinantes muy pronto en el Parlamento. ¿Se plantearán sentarse a negociar o apoyar unos presupuestos mientras el Gobierno de la Generalitat mantenga un diálogo político, como ustedes dicen, en el marco del autonomismo con el Gobierno de España? Es que nosotros no tenemos cap problema amb el diàleg. Es poden mantenir tots els diàlegs que es cregui convenient. El problema que tenim és amb quin objectiu polític té aquest diàleg. Què estem buscant? Estem buscant el reconeixement del dret a l'autodeterminació i que aquest es pugui exercir? Fet que ja han dit per activa i per passiva des de l'Estat espanyol, que no només és el govern, són d'altres poders també, que no es permetrà l'exercici d'aquest dret? O el que es vol és un diàleg per cercar un nou pacte entre elits, un nou pacte que ens restituï una altra vegada en un nou règim del 78, en un nou encaix dins de l'Estat espanyol? És a dir, volem saber, volem que se'ns aclareixi de què va aquest diàleg quan no hi ha un reconeixement del dret a l'autodeterminació. I per tant, vostè també em preguntava sobre aquests pressupostos. Nosaltres volem uns pressupostos que responguin als drets i les necessitats de les classes populars. No hem vist el projecte de pressupostos, però ens temem i molt, després d'escoltar també l'altre dia el conseller d'Economia en la compareixença a la Comissió d'Economia, que aquests pressupostos no respondran als drets i les necessitats de les classes populars, sinó que obeiran determinades normes que aniran totalment en contra d'elles. Laia. Torno una mica enrere, em prenc el fil. Abans vostè ha dit que la institució no va estar a l'alçada a la tardor passada, referint-se al 10 d'octubre, 27 d'octubre, i la CUP va estar a l'alçada perquè la CUP de vegades ha sigut clau per fer avançar, per dir que es fes el referèndum, per exemple, però quan el 10 d'octubre el president Puigdemont suspèn la declaració de la República, la CUP es queda al ple, la CUP no es confronta en això. Quan el 27 d'octubre el Parlament proclama la independència i el que fa el govern és marxar, no? O no implementar-la, la CUP no fa una crida a la gent, doncs potser ocupar les institucions, per exemple, no? Va estar a l'alçada la CUP en aquell context? Totes hem de fer autocrítica, però un procés de llarg abast de construcció nacional que pretengui ser transformador no dependrà mai de cap partit polític i tampoc dependrà mai del discurs o de la confrontació simbòlica que podia arribar a fer la CUP dins de l'àmbit institucional a un govern. I, per tant, que la CUP podria haver incidit més o menys, no sé què hagués pogut canviar, perquè al final la CUP era un partit minoritari dins de tota l'aritmètica parlamentària, que, a més, no estava en posició de govern, i quina capacitat podria haver tingut en aquell moment a nivell discursiu. Potser hauria pogut connectar amb tot de gent al carrer, que estava molt mobilitzada, que estava molt activa, i potser hauria pogut tenir força també a través d'això. Oh, i tant. La CUP no només és la CUP Crida Constituent al Parlament, la CUP està a moltíssims municipis i és una organització municipalista, i la militància de la CUP va estar en tot moment al costat dels moviments populars, perquè en moltes ocasions és que ja participa d'aquests moviments populars. I, per tant, clar que estava organitzada i clar que estava fent pressió al carrer, però en aquell moment també vam poder descobrir que potser no només per l'acció repressiva de l'Estat, sinó també per la falta de, diguem-ne, la falta d'iniciativa del govern o les no ganes del govern de poder desenvolupar aquells resultats van fer perdre una oportunitat molt, molt important.
I també va haver-hi molts factors desmobilitzadors en aquell moment. Es va negar el caràcter de vaga general per part dels partits del sobiranisme governamental de la vaga del 3 d'octubre i del 8 d'octubre, de la mà del sindicalisme vertical, quan aquesta vaga general s'havia convocat de la mà del sindicalisme combatiu. Per què van haver-hi aquests factors desmobilitzadors? Què és el que estava passant? I fins a quin punt la CUP, allà on està, fa que passin coses, intenta tirar màxim del fil, però en aquell moment, des de la nostra posició, què és el que haguéssim pogut fer a nivell discursiu? Què és, fins a on ens haguéssim pogut moure? Evidentment, totes hem de fer autocrítica d'aquell moment, però la capacitat està precisament en acompanyar aquest moviment popular. Senyora Sirvent, suposo que coneix la Pilar Rahola. Sí. La podrà saludar ara, si vol. Molt un aplaudiment bé. Per la senyora Sirvent. Moltes gràcies per haver vingut al Preguntes Freqüents. Pilar? Bueno, suposo que ha vingut, la Pilar. A veure, ah, sí. Bona nit. Hola.